Doncs com tothom, aprenent molt ràpidament. Hem hagut d'estructurar diverses coses. D'entrada hem hagut d'intentar donar cabuda molt ràpidament a un munt de pacients Covid-19 que venien de diferents hospitals de tot el territori i també donar cabuda a pacients que venien de residències i de domicili, amb la qual cosa hem hagut primer de fer espai i després d'anar aprenent tots a tractar una malaltia que no coneixíem, com hem hagut d'aprendre des de tots els nivells. Això ha implicat també que el sociosanitari s'hospitalitzés molt. Hem perdut algunes altres activitats que estàvem fent, més característiques de sociosanitari, per convertir-nos en una mena d'hospital de subaguts en gran mesura. Hem intentat conservar algunes estructures més pròpies, com són pal·liatius, per exemple, i hem anat donant cabuda a tot això. Per altra banda, fer espai per portar pacients de diferents dispositius, tant de casa com d'hospitals. Hem hagut de coordinar-nos amb la primària, hem fet equips conjunts per atendre pacients a domicili. Hem fet un esforç d'integració per intentar, bàsicament, aconseguir l'objectiu que els pacients no es moguessin de casa, no haguessin de passar per dispositius hospitalaris o fer-ho en la mesura només de l'imprescindible. Ha sigut un gran aprenentatge per tothom, hem dedicat molt esforç i moltes energies. Ara estem en el punt d'intentar revertir el procés progressivament. Tal com hem anat fent espai a tots els pacients Covid positiu i hem hagut d'anar obrint unitats específiques i crear circuits nets bruts, ara ens hem d'esmerar en protegir els pacients Covid negatiu que han d'ingressar i que ara tornen a emergir i tornar a ampliar l'espai dedicat als no Covid. I haurem d'anar pensant i repensant com començarem a fer les activitats pròpies, a fer les consultes externes, a portar l'ortoconvalescència o la convalescència medicoquirúrgica i la psicogeriatria, tenint en compte que haurem de jugar amb un món amb aquesta dualitat dels Covid-no Covid durant una temporadeta. Ha sigut un esforç important, tots hem après i aprenem molt, les famílies han patit molt, hem treballat també molt des del sociosanitari el tema de comunicació des del primer moment amb persones específicament dedicades a mantenir les comunicacions entre pacients i famílies en videoconferència. Tot aquest món de la videoconferència, la imatge, haurem de mirar d'incorporar-lo en el nostre dia a dia a partir d'ara. Haurem de veure com integrem més la telemedicina i la medicina convencional. Agrair també la paciència a tots els familiars de pacients que no han pogut veure els seus moltes vegades morir, que han hagut de passar angoixa sols a casa, amb pacients sols als diferents dispositius, hospitals. Tot això suposem que passarà una factura a tothom i que serà una altra batalla que haurem d'abordar properament.